Escolta, fa temps que no fem res per aconseguir més seguidors i més likes. Podríem fer un tren d'aquests que corren, no? A mi els trens em fan una mica de mandra, Quin vols fer? Podríem fer allò del escoltem però no jutgem, que va córrer fa una temporada. Això no se l'acaba bé, no sé si has vist els vídeos. Sí, home, però això feia gràcia, la gent veure-ho fa gràcia. Va, mira, pensa alguna cosa que hagis fet i jo intentaré escoltar-te però no jutjar-te. A veure què tal surt. Va, digues alguna cosa. A veure... saps el pastís aquell de xocolata que et vaig dir que l'havia llançat perquè s'havia fet malbé? Doncs no el vaig llançar, me'l vaig menjar jo. Escoltem... Laia, en sèrio? Te'l vas fotre tu? Però escolta, si és el meu preferit. I a sobre em vas mentir. Però això és una traïció, tia. Mira que fotre't el pastís i em dius que el vas llançar, però això és una desgràcia. Bon dia, Bookhunters. Som amb el resum de lectures del mes de març, que en nombre de lectures jo crec que pel que veig bastant normal, però què tal? T'han agradat els llibres que has llegit? Sí, mira, jo pensava que havia llegit menys i al final ha quedat un mes arregladet. Un mes una mica irregular, trobo. Sobretot perquè hi ha llibres que trobo que són interessants i que a mi no m'han acabat d'agradar o no hi he entrat. Llavors, potser això en realitat una mica com sempre, perquè hi ha llibres de tot, però bé, més irregular trobo. Som-hi, comença. Començo jo? Vinga. Així veiem aquesta irregularitat. Però mira, començo per un llibre que m'ha semblat irregular en ell mateix, que és aquest, El castell de l'aire, de la Diane Wynne Jones, que és la continuació, diguéssim, del Castell ambulant. Que jo en el seu dia ja vaig dir que aquest llibre doncs, no havia acabat d'agradar perquè era massa fantasiós, és una mena de fantasia molt boja en el que hi pot passar qualsevol cosa i és molt canviant tot, molt mutant, i aquest llibre comença diferent, perquè si aquell s'ambientava, potser estem una mica influïts per la pel·lícula que se'n va fer, però tenia una ambientació així com japonesa, aquest doncs, té una ambientació àrab. Ens trobem en un basar, un protagonista que és l'Abdullah, que és un comerciant de catifes, i bé, que apareix un personatge que li ven una catifa que és voladora, acaba apareixent un geni en una llàntia, un imaginari així molt com Aladdin, no? En sona tot plegat a l'Aladdin. Però la història va canviant, evidentment, doncs agafa un caire molt diferent, per exemple, el geni que surt, doncs els desitjos que concedeix sempre tenen alguna part negativa, cosa que el fa bastant graciós, també com parla l'Abdullah de la seva família, doncs és molt graciós. A mi aquest llibre m'estava agradant força més que la primera part, no era tan fantasiós, una història evidentment inventada i amb molta màgia i bé, més fantasia, no deixa de ser fantasia, però m'estava agradant més que la primera part, fins que hi apareixen els personatges de la primera part, no? Calcifer no acaba de sortir, però apareix, es parla d'en Hall també, i la que sí que apareix i té una mica més de paper és la Sophie, que és la protagonista de la primera part. I aquí la cosa es comença a deformar ja molt més. Passa a ser una bogeria, res és el que sembla, els personatges que havien sortit resulta que són una altra persona, bé, tot molt boig, així que és un llibre que dic irregular en ell mateix, m'ho vaig passar bé tota la primera part, m'estava agradant, i després se me'n va anar una mica de mare. Probablement em va agradar més en conjunt que la primera part, però no acabo de connectar amb Diane Wynne Jones i aquesta manera seva de deformar tant la realitat i explicar una història tan i tan boja. Potser el nen interior que porto doncs ja s'ha perdut una mica i no acabo de congeniar amb aquestes històries, però que això em sol passar, històries massa fantasioses, massa boges, que no tinguin un fonament allò lògic, diguem, se m'escapen una mica. I això d'Aladí és com que això està inspirat en Aladí o Aladí està inspirat en això? No ho he acabat de saber, perquè vaig intentar mirar i ara no sé quina història és anterior a l'altra, però bé, l'imaginari és molt semblant, suposo que són històries típiques del món àrab, exacte, coses d'aquestes que s'han aprofitat per escriure diverses obres. Tothom veu del mateix. Sí. Doncs bé, jo un dels primers llibres que vaig llegir és aquest tan curtet de Males Herbes, que és Mario i el Màgic, de Thomas Mann. Thomas Mann, que és l'autor de la Muntanya Màgica, evidentment no té la llargada de la Muntanya Màgica. Llibre que no hem llegit, per cert, la Muntanya Màgica. No, a mi em fa molta por, la veritat. Sí. I he de dir que aquest llibre, que és supercurtet, no sé si l'he acabat d'entendre, perquè està molt xulo a la part del darrere, que seria com l'epíleg, no? Que hi ha una descripció molt llarga, que no és que sigui tan llarga com el llibre, però que realment és una explicació molt llarga de tota la interpretació, perquè el relat en realitat el que va és com de una mena de circ que ens hem d'imaginar en una ciutat italiana en la qual hi ha un home, que és el màgic, que va fer una mena d'espectacle i que el que fa és com
si aconseguís ficar-se al cap de la gent, com manipular-los perquè facin la gent el que ell vol, no? Barreja diferents tipus de trucs, per això jo me l'he imaginat com una mena de circ, no sé per què, però també ens podríem imaginar un teatre, Doncs això, no? Que hi ha una persona que està fent un espectacle i va des d'endevinar números fins que llavors comença a fer coses com manipular la gent de manera que la gent faci coses físiques, no? Moure el cos de certa manera, arrossegar-se per terra, com si d'alguna manera fos capaç de manipular-los, no? En Mario és un personatge que no apareix fins al final, de fet, no? I passarà una cosa amb ell que tampoc explicarem, però tot això per dir que això representa, o a l'explicació del darrere, es diu que acaba sent com una mena de metàfora de l'ascens del nazisme o del feixisme, no? Perquè a més està ambientat a Itàlia, en l'època de Mussolini i tal. Jo he de dir que a mi, si em fas dir que és una metàfora d'això, excepte que en un moment el màgic el que fa és que algú alci el braç. A part d'això, no he trobat cap altra referència. Entenc tot el tema de la manipulació de la població i tal, no? Però he de dir que si a mi m'haguessin fet... O sigui, jo no hi hagués arribat fins aquí, saps? Llavors, passa ràpid, la veritat, és interessant, però, clar, això de com manipular la gent... bé, no sé si he acabat d'entrar en aquesta mena de metàfora perquè al final, bé, no sé fins a quin punt, no, tot el tema dels feixismes et manipulen d'aquesta manera perquè aquí es planteja molt com si fos una mena de, no sé com es diu, no, això, de mentalisme. I jo no interpretaria que les manipulacions polítiques vagin cap aquí, però bé. Bueno, és una explicació, no? Mira, jo en tinc un que s'hi assembla d'alguna manera, que també parla de l'ascens del feixisme i tal, després l'explicaré. Però abans, mira, parlaré de 2 llibres junts, començant per aquest, Matar impunament, de la Irene Solanic, que és un assaig que parla d'una col·lecció concreta de novel·la negra, que és La negra de la Magrana. La negra de la Magrana és l'objecte d'estudi d'Irene Solanic, que va fer la tesi sobre aquesta col·lecció concreta, o sigui, un tema molt concret, com totes les tesis, que acaben centrant-se en un element molt concret, i és un llibre que, clar, jo quan el vaig agafar no sabia molt bé què m'anava a trobar, és d'aquests llibres que s'extreuen d'una tesi doctoral, dic, a veure què tal serà, però em va agradar molt, he de dir, em va agradar molt com està escrit, perquè està fet d'una manera molt planera, que passa molt bé, i tu vas llegint, i t'interessa, a mi t'interessa, suposo que, a veure, jo no sóc un gran apassionat de la novel·la negra, potser, i no deixa de ser un assaig literari, no? Però em va interessar molt, em va aconseguir interessar, i això que diguéssim que no vaig viure potser l'època de la negra de la Magrana, tot i que alguns dels títols que hi apareixen doncs sí que els havia llegit, però m'agrada molt com està estructurat i com va construint tota la història, començant pels inicis, diguem, de la novel·la criminal, com va arribar aquí a Catalunya, quins són els primers autors que vam tenir, les col·leccions que s'hi van dedicar de ple a publicar novel·la criminal a casa nostra, i com dic, un assaig que a mi em va passar molt bé, que em va interessar molt, va aconseguir interessar-me pel tema i veure, diguem, la novel·la criminal d'una manera diferent, perquè, com sabeu, doncs és un gènere molt desprestigiat, que sempre es diu que és per passar l'estona, que no té profunditat, i aquest el fa veure, doncs, diferent, perquè moltes vegades la novel·la negra s'ocupa de descriure la nostra societat, de parlar molt de problemes socials, explica el nostre món d'una manera diferent, diferent d'altres gèneres també, però que bé, al final, coses que ens toquen molt, molt de prop, i trobo que està molt bé. A més, tota la segona part et fa una fitxa de cada un dels 62 títols que va publicar aquesta col·lecció de la negra de la Magrana, que això és una eina de consulta, potser no cal llegir-los tots, però clar, hi havia títols que a mi em sonaven molt i que sí que em va interessar saber la intrahistòria de què hi havia darrere de cada una de les publicacions, no? M'ho vaig passar molt bé, estranyament, un llibre que jo vaig valorar molt bé i que potser per inesperat, perquè no pensava que... Pobre, estranyament. No, perquè els assajos a vegades, hosti, costen i alguns són molt densos i això no vol dir que no estigui documentat, està molt ben documentat, m'explica moltes coses, moltes dades, però escrit d'una manera tan planera que a mi m'interessava i que el vaig llegir molt, molt a gust. I la gràcia és que en aquest llibre se cita un autor que és cànon, diguéssim, del gènere criminal, que és Jim Thompson, que és l'autor d'aquest 1280 Up, que és habitants, en aquest cas,
alguna vegada anterior que s'havia traduït al català m'ho havien traduït com 1280 ànimes. Això d'ànimes i habitants té una gràcia, diguéssim, en el llibre, s'ha de llegir per entendre-ho. I què dir d'aquest llibre? Realment està ambientat com un western. No ho he dit, publicat a Segona Perifèria recentment, l'ha recuperat aquest títol, jo sé que al seu editor li agrada molt, i realment és un llibre molt, molt fosc, ambientat com un western, ja dic, però amb una temàtica molt, molt negra, no? Ens parla d'un xèrif, Nick Corey, que, bé, doncs, sent la figura d'autoritat del seu comtat, que és un comtat molt petit, una ciutat molt petiteta, doncs hauria de fer respectar la llei, hauria de ser la persona que posa ordre, però diguem que és un paio una mica conflictiu, diguem. De cara en fora doncs, no sembla gaire espavilat, ningú no el respecta gaire perquè és un tio taciturn que sempre mira cap a una altra banda quan passen coses, és a dir, que l'únic que vol és tenir aquest càrrec de xèrif, que viu molt bé, però quan hi ha conflictes doncs sempre això, no? Mira una altra banda o fa que no veu res, i per això ningú el respecta. Però ell mateix, per darrere, doncs, va fent les seves coses. És corrupte amb la seva feina perquè és això, no? Quan cobra d'alguna gent per mirar cap a una altra banda, ell també comet els seus crims, i es munta tota una teranyina, tot un entramat per aconseguir que tot allò que ell fa es culpi alguna altra persona o collar algú altre que ho sap perquè no el delati. I bé, diguem que és un personatge d'aquests execrables que, escrit d'una altra manera, seria dels personatges més odiosos de tota la literatura, però l'autor aconsegueix que d'alguna manera ens acabi caient simpàtic. No dic que ens caigui bé, perquè un paio que hostiaries, naturalment, però dius, que malparit que és, com se'n surt, i bé, la trama s'embolica moltíssim, diguem, és un llibre que a mi m'ho va fer passar molt bé, potser no allò de uah, m'ha encantat, és una meravella de llibre, m'ha canviat la vida, no, però t'ho passes bé, i realment el personatge, doncs, realment el llibre és el personatge aquest, crec que és d'aquests que no oblidaré mai, perquè gent tan malparida com ell n'he trobat pocs, però com deia, és això, a l'autor... I li agrada també a l'editor els llibres fosquets, aquell del Senyor de les Tenebres, també és modèstia, no? Clar, no l'hem llegit, el Senyor de les Tenebres, jo crec que em desagradaria. Aquí no et sembla malparit en aquest sentit, no? Però és molt mala peça. Bueno, corrupte... No vull destapar, però és assassí, és malparit. Bé, és un llibre, a més, és d'una altra època el llibre, jo vull creure que l'autor critica una mica, però aquí són molt misògins, són molt racistes, són tot, no hi ha molt de tot. No hi ha cap personatge que se salvi, en realitat, però el pitjor de tots és el xèrif. I aquesta és una de les gràcies, sembla ser que Jim Thompson... Sempre. En Jim Thompson ja es veu que ja li agradava això de fer que la figura d'autoritat, que la policia o la persona que ha de posar ordre sigui en realitat la més fosca i la més tenebrosa de totes les històries. I aquí, creieu-me que ho aconsegueix, però perfectament. Sí. Doncs mira, de personatges que representa que són els dolents però que els acabes estimant, jo vaig llegir Un milionari africà de Grant Allen, que ja l'havies llegit tu, per tant tampoc jo l'explicaré molt, però bé, tenim que és aquest llibre en el qual tenim un milionari africà, valgui la redundància, no? Que és en Seymour, que té el seu acompanyant, el seu secretari, que aquí és on es fa una mica aquest paral·lelisme, sembla una mica Sherlock Watson, no? Què li passa en aquest milionari africà? Que hi ha un delinqüent, que és el coronel Clay, que fins més endavant no sabrem el seu nom real, però és un coronel Clay que se'l va trobant en diferents moments de la seva vida, en diferents països, que el va perseguir literalment per estafar-lo, no? I l'estafa de manera que, ens hem d'imaginar una mica, que doncs, es disfressa convertint-se en personatges. A més, el coronel Clay també té una còmplice, no? Que també l'ajuda i que també es va disfressant per tal d'enganyar en aquest milionari. He de dir que, clar, de la manera com està escrit, tu dius, però que no ho veus, que és aquesta persona la que t'està intentant enganyar, que és aquesta persona que t'estàs trobant per tot arreu, no? Perquè representa que canvia tantíssim el seu aspecte físic, no? Des de l'alçada fins a d'allò del cos, vull dir que no ens hem d'imaginar una perruca com et van posar tu a la foto d'Instagram. Però bé, o sigui, molt entretingut. He de dir, un pèl llarg en el sentit de...
o sigui, és molt divertit, però sí que és veritat que, clar, al cap de 5 o 6 capítols, que cada capítol, diguem-ne, que és un engany, dius, ja sé el que vindrà, no? Però també és veritat que les estafes van escalant. Comença amb tonterietes i cada vegada va pujant més, no? Per tant, no m'havia estrenat encara amb editorial clandestina, amb biblioteca clandestina, i doncs ja he llegit el primer, que realment el vaig agafar perquè tot va divertir molt, i vaig dir, mira, hi havia un moment del mes de març que necessitava realment, dic, ara no puc llegir res dens, necessito una cosa que passi bé, i em va agradar, la veritat. Jo em vaig divertir moltíssim amb aquest llibre. Sí. Bé, ja saps què passa, però ja vas a buscar-ho, a veure com li prendrà el pèl amb el milionari aquest, no? Sí, és allò que tu, a partir del tercer capítol, ja quan comencen a sortir personatges i dius, el coronel Clay serà aquest. És que és claríssim. Sí. No enganya, vull dir, tu ja ho veus, però la gràcia és veure com li prendrà el pèl, no? Sí, i com es pica també el milionari, perquè el milionari al final ja és sé que ets tu, per tant m'avançaré, i al final sempre s'equivoca, no? Hi ha una mica com aquest joc del gat i la rata, una mica Tom i Jerry de vegades. Bueno, sí. No ens enganyem que a nosaltres quan em prenen el pèl els milionaris ens agrada sempre. Sí. Doncs aquest llibre va d'això. A veure, el llibre que segurament m'ha agradat més d'aquest mes i que jo crec que apunta a ser un dels llibres més consistents que llegiré aquest any. No parava de ploure, de Don Carpenter, publicat a Trotalibros, a traducció de Jani Garcia. És un llibre força llarg, és un llibre dur, és colpidor, però que realment l'acabes pensant que, hòstia, has llegit una història molt, molt bona. Ens parla d'en Jack Levitt, un personatge que és orfe, que nosaltres coneixem els seus pares d'un capítol previ, diguem, però que ell no els arriba a conèixer mai, que ja comença escapant-se d'un orfenat, que passarà per reformatoris, per presons, i aquest llibre el que et diu és que quan neixes en el pou, quan creixes en el pou, no hi ha edulcorants, no hi ha històries meravelloses. És probable que no surtis mai del pou. No? Explica la història realista d'una persona que entra en espirals dels quals no pot sortir i que fins i tot en els millors moments de la seva vida, en els moments que dius, escolta, ara estic bé, ara estic estable, res serà fàcil. I la veritat és que, naturalment, no et deixa bé aquest llibre, perquè, hosti, tu veus que aquest personatge sempre tindrà alguna cosa que li impedirà prosperar, i ell mateix és això, surt del reformatori per acabar cometent algun delicte menor que l'acabarà portant a la presó. I és un llibre que parla molt de presons, és un llibre que fa un retrat del reformatori primer, el que fa del reformatori, i és increïble, et deixa del revés, perquè vegis com tracten els presos, joves en aquest cas, però també després, quan està en presons posteriorment, t'explica molt bé el funcionament de la presó. Aquí l'única crítica que tinc és que en una de les presons en què està es posa a descriure com funciona i com està organitzada una mica des de fora, i la gràcia que té aquest llibre és que tota la resta de coses que t'explica des de la vivència d'en Jack Levitt, de manera que tu enteres que ell t'està explicant molt, vol explicar-te molt què passa dintre les presons, però ho veus des del que està vivint el protagonista, per tant, doncs és molt interessant i t'ho fa molt amè de llegir, però la veritat és que això no taca el llibre, hi ha un moment que es posa a descriure molt i dius, escolta, ara t'has sortit una mica de la història, però bé, tampoc no és exagerat, per dir-ho així, no? I bé, anem seguint, al final és gairebé una novel·la de formació, d'això que es diu, no? De creixement, tenim un protagonista molt jove que va passant per diferents fases de la vida, però que va cap a pitjor, o que no se n'acaba sortint del que d'això. Surt un segon protagonista, que és en Billy Lansing, que és un noi negre, jovenet, que apareix a la vida del protagonista en un moment i al cap d'uns anys se'l tornarà a trobar. La gràcia d'en Billy Lansing és que és un noiet més jove que el protagonista, que és un crac del billar, i es coneixen en una sala de billar, i el billar té molta importància en aquest llibre, i que apunta maneres de que pot arribar a ser un jugador professional, un jugador que visqui de jugar, però que no deixa de venir del mateix extracte social que el protagonista i patirà les mateixes coses, amb un agreujant, que en ser negre doncs encara ho tindrà més difícil, perquè intenta prosperar en un món eminentment blanc, no? Encara li posaran més dificultats. És complicat, és un llibre que explica moltes coses i que val molt la pena de llegir, realment. Agafar-lo allò de dir, ja sé que vaig llegir una història que no tindrà un final feliç, perquè ja es planteja així, no hi haurà felicitat, hi haurà molta desgràcia, molt patiment,
molts espirals, porta els personatges fins al límit de la seva resistència, perquè vegis que cap aquí aboca la societat a la gent desfavorida, als marginats socials, que són invisibles, al final són invisibles per la resta de gent. I bé, és que no sé què més dir-ne, perquè és un llibre que realment m'ha agradat, m'ha colpit, que se m'ha fet difícil de llegir, però que jo crec que val molt la pena d'abordar. Difícil pel que t'explica. Sí, no complicat de lectura, és planès, llegeix amb molta facilitat i amb molta agilitat, però, hosti, no t'hi vulguis trobar en les situacions que es troba aquest personatge. Dic, molta importància de la descripció de les presons, jo crec que és un llibre de presons, però diguem que a fora, quan en Jack Levitt no és a la presó, no ho té gens fàcil tampoc. A més, amb l'agreujant que sap que qualsevol errada que cometi a la vida el tornaran a la presó, no tindrà defensa possible. Difícil el llibre. El segon llibre que jo vaig llegir és Si sabessis el mar com és bonic, de la Gemma Calduch, que és la primera obra de l'autora, i la veritat és que m'ha agradat molt, o sigui, a més és una primera obra, o sigui que bastant impressionant. Jo, de moment, és el llibre de literatura catalana que més m'ha agradat aquest any, del que portem d'any, i tracta la història d'un poblet de pescadors que depenen, evidentment, del mar per sobreviure, però que tenen una mena de comunió amb el mar, sobretot amb les sirenes que hi ha al mar, que el que fan les sirenes és atreure els peixos cap a les seves xarxes. Però quan, diguem-ne, que la relació amb les sirenes s'afableix o hi ha mala pesca, llavors el que passa és que ells pateixen molt, no?, perquè és el seu mode de subsistència, i el que fan és capturar sirenes. O sigui, en lloc de pescar peixos, se'n van al mar a capturar una sirena per tal de domesticar-les. Tenen, doncs, tot un sistema de... no sé si experiments... Diguem-ne com jo quan ho descrivia era com quan entrenen un dofí, no? Entre sistemes de recompensa, també tenen certes eines... Per tant, diguem-ne que és una cosa que ells fan amb benefici d'intentar portar-se bé amb les sirenes i fer-li entendre que li ha de treure peixos cap a la xarxa, però al final no deixa de ser una mica de captivitat i de tortura, la veritat. Però bé, què passa? Doncs que aquesta història s'enretarà, comença amb la captura d'una sirena, perquè el poble està en un moment d'aquests crítics, capturen una sirena, i hi ha el domador de les sirenes, doncs, que ens explicarà una mica com és el fet de domar les sirenes i com les tracten i tal. Llavors la història, el marc és una mica aquest, no? Per què m'ha agradat? Doncs perquè té un aire de llegenda, que em sembla xulo, perquè les sirenes no són estil sirenita, saps? Vull dir, són criatures marines que l'autora se les imagina d'una manera, tenen aquesta dicotomia entre tenir certa humanitat i alhora són criatures, que són salvatges. També s'expliquen molt diferents reaccions enfront de la sirena, la gent que els hi té por, la gent que fins i tot en té atracció, la gent que els hi té respecte. Llavors hi ha diferents personatges del poble que anirem coneixent, que en els diferents capítols, diguem-ne que estan centrats en cadascun d'ells, i tots aquests personatges estan molt ben fets, jo crec, perquè com que l'autora ha aconseguit allò de que tots tenen una veu, no? Per exemple, n'hi ha una noia doncs, que té certs problemes de salut mental i això queda molt reflectit quan ella parla. Hi ha una nena que no parla i que per tant també és interessant la manera com ella es comunica. Per tant, com tots els personatges molt rics, la manera com està escrita, a veure, és un llenguatge molt ric, no? D'aquell que diguem-ne que té una part de llenguatge poètic. Com sempre dic, no és molt poètic perquè a mi, si no, no m'hagués agradat. No? Potser té alguna fase en què ella fa alguna mena de descripció, però la veritat és que no. I no ho sé, original. M'ha semblat original, que de vegades és una cosa que comença a costar trobar en els llibres, i com a primera obra, la veritat és que brutal. Jo no ho sabia, perquè sóc una ignorant, però Si sabessis com el mar és bonic, Si sabessis el mar com és bonic, forma part d'un poema de Joan Maragall que es diu L'Empordà, que és un poema en el qual hi ha una sirena que parla amb un pastor. Llavors la sirena li diu això, no? Diguem-ne que cadascú suporta el seu terreny, i a més doncs, hi ha una relació estreta entre aquest pastor i aquesta sirena en el poema de Joan Maragall, i la frase surt d'aquí, i el poema, si el llegeixes, té una mica de relació amb el que passa en el llibre. Molt maco, molt interessant, molt curiós, i la veritat això, un descobriment d'una nova autora i una cosa diferent. Molt bé, interessant. Parlaves de salut mental i jo en parlaré ara també. 2 llibres més. Tangencial, en aquell llibre. Sí, faig com a les retransmissions de futbol que sempre enganxen alguna cosa que han dit per dir el resultat d'un altre partit. La vall de les flors, de la Nívia Corneliussen, una autora groenlandesa.
A mi em va treure aquest llibre bàsicament perquè és literatura groenlandesa, escrita en danès, però ambientada allà i on Groenlàndia hi té un paper molt important. He juntat 2 llibres perquè ja anem escalfant motors pel juny nòrdic, 2 llibres d'autores nòrdiques. Aquest llibre, publicat a Periscopi, és duret, és molt duret. Ens parla d'una jove protagonista, no sabem el seu nom, ella és groenlandesa i està a punt d'anar a Dinamarca a estudiar, com fan, suposo que molts joves groenlandesos, perquè allà doncs, hi ha moltes menys oportunitats, ella vol anar al continent a estudiar, i es dona el cas de que en el moment que és a punt de marxar, ella té una relació amb una noia i és el millor moment que tenen, no? Elles estan molt bé, comencen a veure que estan molt enamorades, s'estimen molt, però doncs ella ha d'anar a estudiar, no? Ella va estudiar al continent i ho passa força malament. Passa malament perquè és la persona de fora. Ella és groenlandesa i tot i que, doncs, posar el context, Groenlàndia en teoria pertany a Dinamarca, tot i que bueno, té una autonomia molt gran, doncs ella és una persona exòtica, ja de fisonomia i tot, doncs ells tenen un fenotip molt diferent que la gent del continent, i no és que la tractin malament, però hi ha una mena de racisme estructural a tot arreu, que clar, ella és la persona exòtica, no és com ells, no és dels seus, i no s'hi acaba de trobar, no acaba de trobar el seu lloc. Llavors se'ns va descrivint que no ho passa gaire bé. Aquí hi ha un tema d'identitat nacional i de racisme estructural, no? Què passa? Que hi ha un moment quan està a punt de tornar cap a casa per passar el Nadal i té ganes de veure la Malina, que és la seva xicota, doncs aquesta noia li diu que una cosina seva s'ha suïcidat i que no passarà el Nadal a Nuuk, que és la capital de Groenlàndia, sinó que anirà a una ciutat a la costa est, diguem, que és on vivia la cosina i van a veure què ha passat allà. Llavors la nostra protagonista decideix anar a aquesta ciutat també, a fer costat a la seva xicota, per demostrar finalment que estan juntes i que volen estar juntes. I aquí comença, diguéssim, a parlar d'un dels temes principals, que si mires els capítols que estan en ordre descendent ja veus que el tema anirà per aquí, un dels temes principals del llibre que és el suïcidi, no? A part de la identitat nacional, de la identitat sexual també, perquè com dic, la seva relació doncs, és molt forta, però també ens ensenyen com viu la societat groenlandesa, doncs, les relacions homosexuals i aquestes coses, doncs el suïcidi és a la part central d'aquest llibre, no? La noia aquesta, la Malina, no entén què ha passat amb la seva cosina, que se l'estimava molt, veu que fins i tot els seus pares arriba un moment que ho superen, que bueno, ho accepten com a gairebé normal, bueno, han perdut una filla, però han de tirar endavant, i ella doncs, li costa molt i vol investigar, vol saber què ha passat, no vol oblidar-la, i aquí s'obre doncs, una gran reflexió d'un problema que tenen a Groenlàndia, que és que hi ha molta gent que se suïcida, no tenen un problema molt greu, i ens parla de salut mental, però de manera molt clara, vull dir, no, evidentment no és un assaig, però en carn de la mateixa protagonista, o sigui, s'aborda la salut mental des de molts angles diferents, el problema que viuen en la societat groenlandesa el suïcidi, i en la mateixa protagonista veiem com la seva salut mental es va deteriorant i va patint cada vegada més. Ella també té un sentiment de culpa perquè ha perdut familiars per culpa del suïcidi també, se sent culpable pel que ha passat en un passat i veiem com va canviant, com es va percebent ella mateixa diferent. I bé, no parlarem més, però aquests problemes de salut mental de diversos tipus, com li van canviant la seva percepció del món i com ella viu i pateix aquests problemes, no? És un llibre dur, com dic, per dir que el nom aquest, La vall de les flors, és un cementiri on la protagonista, molt al principi del llibre, ja diu que és on vol que l'enterrin, tot i que no és la seva ciutat ni res, però doncs, és un cementiri molt maco, però no deixa de ser un cementiri. I bé, llibre que tracta temàtiques molt serioses, molt dures, se n'ha de parlar, està bé que se'n parli. A més, diu en el llibre que des de fa ja uns quants anys, més de 10 anys, el govern no dona dades de suïcidis perquè és tan bèstia la gent que se suïcida o que ho intenta, que és millor que no se sàpiga per evitar l'efecte crida. Vull dir que, com veieu, un tema compromès, un tema que, ja ho direm, però a les xarxes no li agrada que se'n parli, però que se n'ha de parlar i que en aquest llibre s'aborda d'una manera molt clara i sense edulcorar. Aquí no hi ha edulcorants de cap tipus, i un llibre per agafar-se amb calma, però que crec que val molt la pena llegir
i conèixer aquest tema. Perquè també passa aquí, passa a la nostra societat, però en països nòrdics especialment, i a Groenlàndia, jo ja n'havia sentit a parlar, és molt, molt dur. I un segon llibre, que és aquest, 15 anys, de la Vigdis Hjorth, que és molt diferent, però també ens presenta una jove protagonista. Aquí sí que tenim una novel·la de formació. Bona part del llibre, durant moltes pàgines, senzillament ens va descrivint la vida d'aquesta jove. Ella és petita, 15 anys suposo que és l'edat que té quan, diguéssim, es desencadena la història, però quan és preadolescent, doncs ella és molt feliç, té una amiga molt amiga, ella va a casa als avis, passa els estius, passa els hiverns esquiant, ens va descrivint tot el que va fent com a nena, i arriba un moment que això canvia. Ella, diguéssim, no s'explicita, però entenem que doncs, deu tenir la regla, es fa dona, el seu cos canvia, tampoc no és que t'ho expliqui gaire bé, però tu ho interpretes, de que està patint canvis, tant físics com mentals, i comença a veure el món diferent. Allò que tant li agradava, allò que ella vivia, doncs ara potser l'avorreix. Ella canvia molt la seva perspectiva del món, i a més ensopega amb unes cartes que la seva mare creu amb la seva àvia, i veu, intueix per les cartes de l'àvia, que la mare li està mentint a l'àvia, li està dient coses que no són veritat. I ella s'ho pren molt malament. I diu, com pot ser que menteixi a l'àvia si això no està passant i tal? I entén la mentida com una cosa, com una ofensa supergran, no? I això és part de com ella percep el món dels adults ara que ella està canviant, no? D'alguna manera és un llibre que ens explica com veu els adults una nena, però com s'està convertint ella en adulta i com anirà assumint que els adults funcionen d'una manera. I té molta gràcia també perquè ella percep algunes coses que fan els adults del seu voltant, i ella les percep d'una manera que tu com a adult dius, en realitat no ho estan fent per això. Tu et fas les teves pel·lícules perquè no acabes d'entendre com funciona amb un adult, però segurament quan siguis més gran entendràs per què els adults actuen d'aquesta manera. Un llibre que és molt descriptiu, això m'ha costat una mica, he de dir, és molt interessant com descriu aquests canvis que pateixes, no? És que se centra en un moment molt, molt clau, el moment del pas a l'edat adulta, però ja no és tota la història, tota la narració, és un moment superconcret de la vida d'aquesta noia, i ella reflexiona molt, veu molt aquests canvis i no els entén. I jo crec que això interpel·la a tothom, perquè tots hem passat per una fase de no entendre el món que t'envolta, perquè els canvis, doncs, tot t'estan fent, bueno, tot allò que no entenies, de sobte t'ho trobes de cara, no? I també en el que la religió té un paper molt important, perquè la família, sobretot els avis, són molt religiosos, i diguéssim que els pares ja no ho són tant, i ella no té cap interès per la religió, però la religió hi jugarà un paper molt important també en aquest pas a l'edat adulta. Dos llibres força bons, crec jo, segurament aquest em va agradar una mica més que l'altre. L'últim llibre que vaig llegir jo va ser El Sempre a la Contrallevant, de Josep Vicent Fretxina, que és aquell llibre que ha publicat Sempre, en el qual doncs, l'autor el que fa és fer un recorregut a través de la trajectòria de Zo, i ho fa a través de les seves cançons, com diu el subtítol, que en realitat el que fa és començar el 2014 i acaba el 2024, no? I aquesta trajectòria sí que és a través de les seves cançons, perquè se'ns escriuen els discos, col·laboracions que han fet i tal, no? I anem entenent una mica tota l'evolució del grup, però sobretot el que fa per mi també és contextualitzar-lo, no? Perquè Zo ha sigut un grup que ha fet música en valencià que ho ha patat màximament, que ha interpel·lat no només a la gent que escolta música en valencià i en català, sinó també a gent de tot l'estat i segurament també d'altres països, i per tant és com, ostres, com han aconseguit aquest èxit, no? D'on ha sortit això? És una cosa que pots controlar, que es pot predir, com és que Zo ho ha patat tant, no? I ho contextualitza també en funció de la situació a Espanya, tant política com de la música en valencià, no? És com què hi havia el 2014, quins buits, per exemple, a la música en valencià hi havia, grups que ho estaven deixant, estava havent-hi un canvi polític important, es venia del 15M, i a més tot això ha anat evolucionant al llarg d'aquests 10 anys, i especialment el País Valencià ha canviat molt també, no? Perquè després del 15M va haver-hi uns certs canvis que actualment al País Valencià doncs tornen a estar com estaven, no? Hi havia el Camps, després van passar a ser més socialistes, després ara... Bé, deixem-ho estar, el que hi ha ara al País Valencià, però bé, no? Doncs que tot això també es veu reflectit en les lletres de Zo, perquè és un grup que fa rap, el rap fa molta crítica social, parla molt de desigualtats, i ells ho han fet en català i ho han fet superbé.
A mi m'ha agradat molt, la veritat. El llibre, doncs això, a part d'estar estructurat en capítols que van seguint els discos, hi ha trossos de cançons intercalades, hi ha trossos d'entrevista intercalades, sobretot entrevistes a en Pancho, a diferents diaris, no? I res, per nostàlgics, per gent que li agradi el grup, i que jo crec que això, que si t'agrada el grup i te l'has fet teu i l'has sentit teu, doncs la veritat és que és emocionant, no sé. Aquest m'agradarà llegir-lo, perquè, hòstia, això ens agradava, Què hi farem? Va, acabo. El llibre que deia abans, que és una mica semblant al que explicaves tu de Mario i el Màgic, que explica l'ascens del nazisme. És de Joseph Roth i és aquest, La Teranyina. M'estreno amb l'editorial Gatamaula, és una editorial gironina que ha publicat just ara, està traient el tercer títol, i em feia il·lusió, sempre em feia il·lusió estrenar editorials. Aquí ens parla d'un personatge, torna a ser un llibre que se centra sobretot en un personatge, que és en Theodor Losse. És un senyor bastant mediocre, és un paio que havia estat a alferes de l'exèrcit alemany a la Primera Guerra Mundial, però que no havia destacat en res. Fins i tot la seva família pensa que seria millor que s'hagués mort a la guerra, perquè així tindrien els honors de tenir algú que ha mort lluitant, però el consideren un mediocre, no? El seu pare sí que va morir durant la guerra, i la mare i la germana doncs, el tenen per un no ningú, i realment ell fa classes a casa d'un joier jueu ric i no té cap mena d'aspiració a la vida, però per aquelles coses doncs, entra a una formació d'extrema dreta. Té contactes d'extrema dreta i entra dintre una mena d'organització que comencen a organitzar-se. Tot això passa després de la Primera Guerra Mundial. Què passa? Que amb les seves coneixences ell doncs, informa una mica que aquell és jueu, aquest no sé què, i comença a agafar certa fama dintre de l'organització, no? Comencen a considerar-lo i això amb ell se li puja una mica, li puja els fums, diu, escolta, jo aquí sí que tinc un futur. I per tant, ell que no havia tingut mai doncs, idees d'extrema dreta especialment, que segurament doncs, alguna cosa portava dintre, però comença a ser el més nazi de tots. Diu, si s'ha de ser el que més jueus denuncia, seré el que denuncia més jueus. Si resulta que he de trepitjar els meus companys i delatar-los que ens estan traint i el que sigui per poder passar per sobre d'ells i ascendir a l'organització, doncs jo faré això. Llavors ens planteja un personatge que no té cap mena d'escrúpol, vull dir, ja des del principi comença a fer unes coses que, mare de Déu, vull dir, li és igual tot con tal de poder prosperar dintre de l'organització, i ell va escalant, realment, va escalant posicions, tant delira i tants deliris de grandesa té, que li acaben posant una persona al costat perquè el vigili una mica, però bé, ell té aspiracions gairebé d'arribar a ser el nou Führer, vull dir, diu alguns noms, així, no sé, em sembla que esmenta Hitler en algun moment, però ell es pensa que podrà estar al nivell de Hitler. I bé, quan veieu tot l'argument, a mi és un llibre que m'interessava molt, vull dir, t'explicar al final l'ascens del nazisme i com funcionava a partir d'un personatge que és bastant execrable, però al final t'està retratant, diguéssim, aquest canvi de mentalitat de la societat i com, doncs, escolta, alguna gent va abraçar el nazisme, però d'alguna manera l'estil de l'autor no m'ha acabat d'enganxar de cap manera. A mi va acabar avorrint-me i em perdia, em desconnectava de la lectura. No sé per què, perquè, bueno, és el que deia al principi, llibres que crec que m'haurien d'haver i potser l'enganxo en un altre moment i m'ho fa passar molt bé, perquè realment el canvi mental que té aquest personatge i els seus deliris és molt interessant, penso que és molt interessant el que explica, però a mi personalment l'estil no m'ha atrapat, no m'ha pogut atrapar. Jo crec que si llegiu el llibre i entreu en el joc que va fent, us pot agradar molt, i crec que és molt interessant, sobretot el que retrata, però a mi no m'ha acabat de fer el pes, és una llàstima. Doncs fins aquí. Acabem, no? Sí, doncs fins aquí. Ja hem parlat de tots els llibres, realment. Estava mirant que no ens en deixéssim cap. No, molts. Doncs res, com sempre diem, comentaris oberts, per si hi ha llibres que us han interessat més, que us han interessat menys, likes molt benvinguts, comparticions també, i tornem a veure'ns al mes d'abril, amb el resum de lectures del mes d'abril, o alguna coseta que hi haurà abans. A veure què farem. No sé què hi ha al mes d'abril. Alguna cosa hi ha. Mentrestant, doncs, llegiu, que el món s'acaba. La Vall de les Flors, de la Níviac Cornut. Ja està. Que encara es passarà. Pel cul.